anterior que va provocar l'estímul a la imaginació i a la polissonada d'en Guillem. Va presentar una cançó censura i va colar disfressada d'anònimo mallorquín del siglo XV. I era la cançó de Son Coletes. Son Coletes, com sabeu, era el cementiri on afusellaven els republicans durant la malifeta de la Guerra Civil. I ell ho va disfressar amb la revolta forana i amb en Simó Tort i parlava d'un setge de 3 anys i que hi havia moros i napolitans a la guerra aquella, com de Rossi. I els noms dels personatges que sortien eren alguns dels regidors d'Esquerra Republicana Balear que colaren la sang a mans dels feixistes. Deien Guillem de Fac que Déu fes que pogués anar-hi caminant a Son Coletes, perquè si no hi anaves caminant t'hi duien colcant, i si t'hi duien colcant t'hi podien dur de 2 maneres, viu o mort. Si t'hi duien mort t'hi duien a enterrar, si t'hi duien viu t'hi duien a matar. La cançó de Son Coletes d'en Guillem de Fac. És una cançó que m'agradaria que la cantàssim com nosaltres la cantarem ara, d'una forma així més aviat amb ganes de cantar-la més que no haver-la preparada. Per tant, és una cançó que sí que m'agradaria que tots els que la sabeu la cantàssim amb nosaltres com aquest homenatge a en Guillem, de veure que les seves cançons, sobretot aquestes cançons, encara les poden cantar. La cançó que escoltareu l'ha feta Guillem de Fac, més de mig manacorí i fill d'Antoni Cremat. La va fer a Son Coletes, una hora baixa de març. Déu vulgui que per molt d'anys pugui anar-hi caminant. L'any 1450 pitjor fou que el de sa fam, els rics mengen pa de xeixa, diuen ses dones plorant. Els rics mengen pa de xeixa i per nosaltres sols no hi ha mestall. Lo torba es Déu escolta i li empest cap a ciutat. I era una colla de veure, tots eren manacorins, fent-se costat l'un a l'altre, anaven replegant amics. Primer s'hi juntaven mates, llavors en Fullan, en Gil, en Nadal, en Mascaró, en Guinovart, en Fornit. L'autor Ballester els comanda per lliurar als mallorquins. Per donar compte al rei, a Nàpols varen anar, i el rei els dona penyora que tot s'arranjarà. Però els senyors de Casa Bona ni el rei volen escoltar. 3 anys l'autor Ballester els tingué acorralats. Si coratge te'n mates, més en Fullana, en Gil, en Nadal, en Mascaró, en Guinovart, en Fornit, l'autor Ballester els comanda perquè és el més decidit. 7.500 sols donaven els nobles a qui el matàs. Feren venir mercenaris, moros i napolitans, que alaren foc a les cases i es cercaren de robar. Després arribà la venjança, color de vi i de sang. I era una colla de veure, tots eren manacorins. Si ho eren els condemnats, també ho eren els botxins. Primer mataren en Mates, llavors en Fullana, en Gil, en Nadal, en Mascaró, en Guinovart, en Forn. I l'autor Ballester el penjaren, escorxat de viu en vi, i escamparen els seus trossos pels entreforts dels camins.
Després d'aquesta endemesa, tot romangué com abans. El pobre és més boca closa i més viudes plorant, plorant. I no ploraven per elles, ploraven pels seus infants. La cançó que heu escoltat la va fer Guillem de Fac, que demana a Déu que el poble no tingui mai més tirans i que mai més no hi hagi guerres ni lluites entre germans. Com que sabem que aquí tenim la Mònica Pastor i la Margarida Fullana de Fac, jo crec que me toca provocar en Biel perquè dediqui un poc d'una cançó de festa per acabar aquesta ballada, o dues o tres, o les que vulgueu. A veure. Bé, meravellós o no? Poden dir meravellós, perquè la feinada que han fet aquests jovenets i jovenetes que hi ha aquí damunt, en Biel Torres, el clarinet, na Catalina Obrador, a Soboé, que no sé com pot tenir aquesta quieta dins la boca, Maria Francisca, flauta, i allà en Jaume la trompeta, en Nofre, en això que jo m'excita tant. M'excita perquè penso que sols la ximbomba, perquè el moviment és el mateix. En Joan, amb aquest animalet, amb Guissens de percussió, n'Andreu, que sempre es que pateix més per arribar a l'escenari, ja ho col·labora, i en Delfí. Jo crec que sí que ells realment són... Bé, una cançó, ja l'heu sentida, ja la cantarem, la farem tota. Però a mi m'agrada perquè és allò que ja sabeu que hem dit tantes vegades, interculturalitat. Una cançó que té èxit a Barcelona, la canta una menorquina i a Mallorca l'adaptam a la nostra manera. Una cançó d'amor que a Mallorca la transformam en una cançó per dir de les verges, per convidar les verges que no facin por festa. Jo això sempre he trobat que és la gran genialitat
Jo no sé per què mireu la televisió, joves. Hi ha tantes coses bones, no? Què en podeu fer de coses, Déu meu, abans de mirar aquesta beneïtura. Encara que vos facin creure que tenen índex d'audiència grossa, no? Bé, la Pilar Alonso, aquesta atleta menudeta de Menorca, un cantant extraordinari, va estrenar aquesta cançó l'any 1917. L'any 1917. El segle passat i el mil·lenni passat. Quin goig per a parlar d'aquesta manera, com si xerrassin dels egipcis. La cançó de Pilar Alonso supos que devia fer més o manco, així com que la sabeu, sobretot la gent que ja teniu la meva edat i un poquet més amunt, devia fer així. Al cel brillaven millar d'estrelles, era de Pasqua l'hermosa nit. Al vent llançaven les caramelles, cançons alegres dintre el brugit. Quan el meu nòvio, que era solista de l'aliança del poble nou, s'allò lluïa la verd del cristal i el barri estava ple com un ou. I jo escoltava des del balcó les dolces notes de la cançó. Ai, per tu tan sols, per tu, hermosa niña, d'amor ardent el meu cor sent un goig diví. Que és gran l'estimació que a mi em domina, ja ho comprendràs quan estaràs solet amb mi. Ai, sí. Ara és la versió mallorquina. Eren divendres que el sol brillava mentre cantaven quatre petzols. En ses paneres molts esperaven de pasta que el foren a bunyols. Quan el meu nòvio ben que s'enfila per la finestra del meu corral, es doblegava just una anguila, pobre perico de faràs mal. Jo que escoltava des del balcó les dolces notes de la cançó. Per tu tan sols, per tu veig estimada, te duc això per l'estaró. Perico, ja que has fet la punyolada, no són punyols que endús i del xugador millor. Ara farem... El Gai i Falanells tenim una cosa en comú. El manco una, ja sàpiga. I que és la línia dels autocars. Abans hi teníem estrella, però el llevaren. Ja no tenim ni Falanells ni nosaltres. Ja el vaig reivindicar una altra vegada aquí, no? Jo sempre que faig un... Encara que el metge i mitja cançó ja reivindic. Bé. Nosaltres demanarem. Encara que sigui un trenet petit. I que vagi fins a la universitat. Hi hagi una cadireta. Ja he pensat que he parat segon. Bé, i doncs això. Però abans que hi hagués aquest gran negoci de la línia de casa de Falanells,
cada poble se va escoltar el poble pel seu compte. I el Gaida van comprar un camió. Si ell diu el camió. Jo ho he intentat normalitzar, dic, un camió, diu, no hi qual que entenc bé. No, sí, jo ho entenc, però hi ha coses que és un camió i s'ha quemat. Jo dic, un camió. Bé, ja ho discutirem en el proper congrés, però de moment és un camió. Vam comprar un camió de l'any 18, que el vam patrocinar morts, i el van convertir en una diligència. I llavors se van llevar la diligència del Sant Ramon Soletes, que és qui feia la diligència, i van projetar el camió. Van demanar el pes dels pobles, el poble sempre està a favor del progrés, ja ho sabeu, no és veritat? I qui més qui manco va posar 4 euros. Bé, va fer un viatge. Va fer un viatge i va tenir temps d'atropellar un home. Deien els Solmassoles, el xofer deia que havia sonat la bocina, però els Solmassoles no el va. I res, i van haver de llevar el camió, no tenien camió. I el gran cronista oficial del Gaida, que era mestre Llorenç Balda, Llorenç Capellà, el glosador, va dir, això ho hem d'immortalitzar. Hem de fer una cançó, no? Les coses bones, una cançó. I va fer la cançó El camió del Gaida. Bé, ja la cantarem. Un trosset perquè veia censurada. Quan comença a dir qui és, cadascú ho va llevar perquè vaig dir encara no faltaran una garrotada. Comença i diu, qui està? Si ja hauré de dir, per què m'he excitat tant, no ho sé. Abans, fa 20 anys, havia cantat un següent en qualsevol to. Ara ja m'han viciat. Ara... Vinga, improvisam. Ara ho hem de fer d'aquesta. Com ja he passat el temps que havia de passar. Moltes gràcies i bona nit. Va quedar molt bonic, bona nit. Qui està avorrit que es pengi perquè... Això és un boicot. Bé, ja ho entenem. Som una persona que té moltes debilitats. I ara els manifest públicament. Per què? Per què ho dic això? Perquè una vegada vaig fer un concert amb en Guillem de Fac. I en Guillem de Fac s'hi sap. Ell era artista. I jo anava de... què se'n diu això? De telonero. De telonero, però sense cap taló. Perquè vos pugui assegurar que aquesta actuació jo m'havien de pagar amb un sopar. Era aquelles hores que els artistes encara cobraven un sopar. I encara no he sopat d'aquella actuació. I en Guillem em va dir, ho sé, en Biel, diu, he d'actuar jo primer perquè tinc una urgència. I jo ho vaig creure. Diu, jo faré primer la part i tu llavors faig la segona. Això és l'Auditori de Palma, l'any 85. I res, va començar, surt de l'escenari i va cantar 3 cançons. Va cantar la de Son Coletes. 3 cançons i va dir, bé, va sortir, tothom l'esperava i se'n va anar, va desaparèixer. I llavors van sortir altres que havien de fer 3 cançons. Eren altres que els havien de fer les 3 cançons per entrar en olivetes. I el públic, que tot eren amics meus, com va posar un diari una vegada, diu, ese mayoral se nutre de sus alumnos y algún exalumno. Això és una notícia del diari, no? Diu, el públic va dir, no, aquí hem vingut un concert i sonareu fins que siguin les 12. I l'endemà va sortir una noteta que deia Majoral,
totalmente. Tuvo que hacer un striptease en el escenario. No és que me despollàs, però sempre està molt fidel, fins i tot ara entendre fer-ho aquí de dins. Era que vaig dir tot quan sabia i encara no va bastar. Bé, per tant... Qui està avorrit que es pengi que això són dobles. El camió del gaire diu que està pagat perquè han entrat en Palma tota la punta en soder. Falta sí que n'és quebrat, ja que hi havia posat i els pantoves que tenia i ara amb una picardia diu que ha quebrat, diu que ha quebrat. Més de 15.000 pessetes diu que té de perjudici i ara amaga el benefici fent esport de manera. Si m'haguessin registrat pel govern amb escriptura i el ben segur per ventura doble carn hagués tocat. Diu si me voleu citar ara xerra d'apurat i es pot del peix que ha guanyat el Vicenç o menjarà. Diu que està empagueït perquè han entrat en Palma tota la punta en sotit. Falta si te n'és quebrat, jo que hi havia posat i els pantoves que tenia i ara amb una picardia diu que ha quebrat, diu que ha quebrat. Moltes gràcies. Veig que se vol agrair la propina. Per anar a donar un poc comida a la cosa. Perquè és que no me'n record. Una altra crònica va dir que salió un hombre delgado y hacía movimientos maliciosos con la mano. Ho guardo tot. Una croniqueta, I és que la ximbomba sabeu que és de bona, la ximbomba. Jo sempre he dit qualque cosa, perquè un home ha de tenir un pot de currículum, o no?
Sí, quatre paraules que té, no? Sempre dic que si els americans haguessin tingut la ximbomba, avui en dia tothom faria ximbomba club. No era cap allà. Seria així, però no la van tenir. Per això nostre, nosaltres què faríem si haguéssim tingut els americans? No? Faríem una altra cosa, agafar una terra nou i que també és divertida. S'espès. Faríem s'espès. Ja vam veure un glosador del gaire també, mireu quines coses. Va fer una cançoneta, no se pensava mai que la cantarien tantes i tantes vegades, Déu meu. I ben bé, estic ben content. Encara em fa de cançons. I per molts anys. Hi havia una borrassa que congriava un albon tan alt com el poll major i gruixat no era massa i tenia una rabassa com el castell de l'Aró. Es ponerot sí que ho éreu i encimal que s'empilaven de Mancor fins a Morella, les branques a Cornudella, feia una ombra de primera, a davall tots hi becaven. Un dia des de Castella arribara molt de senyors, pensaren fer-ne tions i llavors també estelles per llevar males idees d'un símbol de nació. En nom d'Espanya vengueren 1000 mestres per tallar el bo, picaren un any redó i encara no pogueren, i a la fi se resolgueren recórrer el traïdor, entroparen un poltron, tot d'una els convencieren. Que té aquesta terra nostra que congria traïdors, diputats i senadors, hi ha mestres i professors, i també el senyor rector, i aquests són els pitjors, els diuen que són senyors, i sols els tenen per nostres, són mentors triats a posta.